destinat a cultura popular, a impuls de la cultura popular dintre dels pressupostos d'enguany. Suport a la integració de la immigració, modificat amb, ara veurem les xifres exactes, em sembla que és amb 2,5 milions que modifiquem les polítiques d'immigració per tal de que, bueno, és tan evident, que ens centrem en aquesta qüestió i que siguem capaços de generar una nova generació de catalans i catalanes procedents de qualsevol altre indret del món, persones que han de ser ateses adequadament i que a més de ser ateses adequadament han de formar part, s'han d'identificar, han de participar de la construcció futura de la nostra societat, i suport a la catalanitat i a la capitalitat amb l'inclusió de dos aspectes, un, tot el que és el Consell de Cent, l'altre, segur que l'estaven esperant, efectivament, en el pressupost hi haurà una partida que parlarà de la construcció i execució de les quatre columnes de Puig i Cadafalch durant aquest any que ve.